Doncs mira, aquí tenim les verdures del caldo de Nadal. Estem a punt de començar. Uns all porros, una xirivia, un nap, patata, tomàquet, pastanagues, col i api. És el mateix que poso cada dia pels caldos, però el dia de Nadal, doncs, tot una miqueta més. Un os d'espinada. Aquest em sembla que també és d'espinada, però aquest és de porc. L'altre era de vedella. Tot és de cal Bieló. El morrito, que només el poso per Nadal. El peu de porc, que només el poso per Nadal. Des de cada dia no el poso. Mira quins ossos de genoll més preciosos. Dos ossos de genoll de vedella. Aquí n'hi havia un de vedella i aquí n'hi ha un altre de vedella. I després dos trossos de cap de costella preciosos, com podeu veure, que quasi no tenen ni greix. Aquest és un os de pota, que és per fer l'arròs blanc i que fa molta gelatina. Potes de pollastre, de capó. Una botifarra negra. Això són menuts d'ànec i això són menuts de pollastre. El coll, les puntes de les carcasses, del pollastre igual. Això és carcassa també. I més o menys ja està tot. Posem les olles al foc, que si no no farem el caldet de Nadal. Poso l'aigua i ara anirem posant les coses. Anem pelant les verduretes que puguin anar bullint. El més important de tot és desespumar el caldo. Carme Roscallada la vaig estar mirant aquest dia i diu, sobretot, desespumar el caldo. Ara anem a posar la sal. 2 grapadets. Ara mirem com està, com que això ja ha reduït bastant, si no sí que al final ens quedaríem sense caldo, doncs pararem el foc. El deixarem així una estoneta que es concentri. Això ho estic fent 2 dies, sempre 2 dies abans de Nadal. Avui fem els caldos, a la tarda quan estiguin freds els trauré aquí a la galeria i els colarem i després els posarem a la nevera amb 2 olles. Aquí m'han vingut aquesta canalla a farcir els galets, que els guardarem per demà passat, que serà el dia de Nadal. Bueno, la pilota la fem amb un bol, meitat tocino, meitat de vedella, que ja està barrejada, llavors hi poseu, com que n'hi ha bastant avui, 2 ous, i si no, un ou. I llavors hi poses una mica d'all i julivert i una mica de farina de galeta. I això queda tot lligada a la pilota que ja està feta i llavors vas rellenant fins que els tens tots rellenats. Ara estem escalfant el caldo que vam fer ahir per poder tirar els galets. Ara tornarem a arrencar el bull i anirem vigilant l'estona que estigui. 10 minuts, un quart, o anirem vigilant. I a textura tastar, perquè cada pasta té una textura. Bon Nadal, però per tots.